Com està sent habitual, el primer ple de l'any també va tenir més debat de mocions que d'altres punts. La sessió havia de discutir 6 textos, però finalment van ser 5, perquè es va retirar el que pretenia rebutjar la resolució de la Junta Electoral i el Tribunal Suprem contra Quim Torra i Oriol Junqueras. De les altres 4, una mica de tot. Amb els únics vots favorables de Poble Unit i l'abstenció de l'oposició, Santa Eulàlia es va posicionar contra la privatització de l'esport a Catalunya a través de la proposició de llei que s'està treballant al Parlament en base a una iniciativa legislativa popular. El text era del govern. Independents d'Esquerra va recordar que Esquerra, Junts per Catalunya i el PSC també havien presentat una proposició sobre aquesta qüestió i que encara s'ha de superar el tràmit parlamentari. Les altres 3 mocions van ser de Ciutadans. La primera es va aprovar per unanimitat, tot plegat després de ser esmenada a instàncies de la resta de grups. El text sol·licitava una campanya de conscienciació sobre els efectes de l'alcohol i es va substituir un reforç de les iniciatives que ja du a terme el Pla de Prevenció de Drogodependències. Poble Unit, Esquerra i Cerc Candidatura de Progrés van destacar la tasca que des de fa anys du a terme el PPD. En canvi, les altres 2 mocions de la formació taronja no van prosperar. Amb l'únic vot a favor de Ciutadans i al contrari dels altres grups, es va denegar un text de suport als òrgans constitucionals que instava el govern espanyol a no realitzar concessions als grups independentistes. En la darrera, tornant a Santa Eulàlia, tampoc va donar fruits la moció per promocionar l'esport i apropar-lo als barris. La resta de forces van qualificar-la de massa genèrica, amb actuacions que es proposaven que ja es duen a terme.